I el consell de la setmana és... Flat, un fantasma de l'esport. El flat pot aparèixer durant la pràctica d'activitat física. És un dolor agut en forma de punxades localitzat a la zona del diafragma. Actualment, la ciència encara no té una explicació consensuada, però la majoria d'especialistes coincideixen en el següent. No té res a veure amb gasos o aire acumulat a l'estómac. L'elevada demanda de sang dels músculs que s'exerciten deixa un dèficit a la musculatura respiratòria. Aquesta falta d'irrigació sanguínia genera una petita inflamació que suposa una fricció entre l'estómac i el diafragma. La inflamació i la fricció desencadenen la sensació de dolor que actua com a senyal d'avís del dèficit. I per reduir els efectes del flat, aquí teniu alguns consells. 1. Minimitza la intensitat de l'exercici. 2. Pressiona i estira la zona dolorida. 3. Contrau durant uns 30 segons seguits l'abdominal. 4. Buida els pulmons i respira profundament durant un minut. 5. Si el flat no desapareix, atura't i relaxa't. I 6. Si el dolor és molt agut i no minva, és recomanable consultar una opinió mèdica professional. Per tal de prevenir l'aparició del flat, s'han de tenir en compte les següents pautes. No mengis gaire i beu en petits xarrups abans i durant l'activitat física. Exercita el teu cos de manera progressiva. Comença suau i ves incrementant la intensitat. Tingues hàbits alimentaris saludables. Respira uniformement. Enforteix la zona abdominal. Un consell misteriós per escapar d'un fantasma capritxós.